elles també, no? Ai, la meua, quanta gent! Ai, meua! Hello! Buonasera, t'has quedat l'última així darrere, com estàs? Ai, how are you? Buonasera! Ai, ciao! Buonanotte, buonasera, signore! Madre mia, estic gelat, com estem? Espera, que està entrant aquí una que vam esperar que entre. Que si no m'entra la fill. Vinga, va. On esteu? Entreu, va. Entreu cap a dins. Ai, la distància de seguretat, molt bé. Senteu-vos. Ara sí que ja estem tots. Ai. Anem al dia. La bonsoirée, madame et monsieur. Ai. Mare meua. Oh. L'escenari. Ai, les llums. Ai. El públic. El públic. Quina emoció. Quants records. Ai, senyor. Quan tenia 6 anys em vaig inventar una funció de teatre on jo feia de rateta. Sí, en 6 anys. Em vaig fer unes orelles de rateta i em vaig fer una cua de rateta i em van maquillar 3 pèls de bigot i el nasset negre. Ai, quina emoció. Tots els xiquets del barri es tenia allí sentats mirant-me i jo feia... No sé què feia, no me'n recordo què feia. No sé què feia. Feia de rateta. Però a ells els agradava i se'n reien. Quina emoció sentir per primera vegada com reaccionaven els xiquets del meu barri amb riures i aplaudiments a les meues monades. Ai, aplaudiments. I jo en 6 anys que m'havia inventat allò. Ai, i ese va ser el meu debut als escenaris. És un record que tenia perdut dins del cap i que fa poc vaig recuperar. Ai, el cap que tenim així. Ai, sí. Després ja me vaig fer una miqueta més major i vaig fer el que tenia que fer. Em vaig posar a estudiar per a ser un home de profit. Vaig estudiar matemàtiques, història, llengua, geografia i música. Sí, música. Ai, jo sempre he tingut molt mala oïda per a la música. El mestre em va tirar del cor de l'escola. Sí, em va dir, calla, Gurillo! Calla, Gurillo! Ai, calla, Gurillo, i tots els xiquets de la classe se'n rien. Va ser molt frustrant. Sí. I el mateix em va passar amb el dibuix. Vaig fer 2 dibuixos. Quan era jovenet vaig fer 2 dibuixos sobre els animalets de les sèquies d'on jo vivia. I sempre els he conservat, els dibuixos. El primer dibuix que vaig fer, la meva obra mestra, era una anguila que s'havia menjat una tortuga. Mira, a veure, la carpeta dels dibuixos. Ai, la meva carpeta. Ai, mira, l'anguila que s'havia menjat una tortuga. Mola, Li vaig dir a la gent gran i vaig preguntar, vos fa por? Vos fa por? No? No vos fa por? I em diuen que no. I em diuen, per què t'ha que fer por un barret? Però no! El meu dibuix no era un barret. Era una anguila que s'havia menjat una tortuga. Hombre!
És que sempre t'he que donar explicacions a la gent gran, Em va tocar fer un segon dibuix per explicar-li-ho. Què? No sabes què és una anguila? És això, però més estirat, però quan se menja una tortuga se un fleixina. Ja tu mira-ho en Google, anguila, Ezequiel, Marchal, vale. Ara continuo jo en el que t'estava dient, que a la gent gran me costa molt explicar-lo. Sinó que vas fer, ara ho veus bé, la tortuga. Li vaig ensenyar el meu segon dibuix a les persones grans i serioses i em van dir: ai, Gurillo, val més que te dediques a estudiar i deixar estar els dibuixos. Ai, em van decepcionar molt les persones grans. Sí, així és que a l'edat de 6 anys i mig vaig abandonar una magnífica carrera de pintor, o de cantant, o de... això, de pintor. Ai, sí, va ser molt frustrant també. Em van desanimar molt les persones grans. Però el meu cap anava ahí, anava, jo encara tenia il·lusions, saps? I un dia jo cavilava i dia, sí, li vas dir al mestre, totalment convençut, ¿verdad que en el futuro se va a hacer el cristal tan fuerte y tan duro como el hierro? Calla, Gurillo, calla, calla! Pam! Em va fotre un calbot, una galtà, en condicions, que en aquella època encara pegaven galtà. Ai, encara em ressona el cap. Ai, definitivament se me van llevar les ganes de fer-me preguntes. Sí, i així a poc a poc, me vaig anar desconnectant de l'escola. Sí, però jo no sabia quin camí triar. He dit camí, no. I buscava, i en el fons de mi mateix no trobava res i sentia que necessitava jo això, que no trobava el que calia. Fins que un dia me vaig recordar d'allò de la rateta i vaig dir, això sí que em va marcar molt, lo de fer de rateta. Sí, i vaig decidir que jo volia ser payaso tirititero, sí, i me vaig fer payaso tirititero. Sí, payaso tirititero. Ai, que bé. I he viatjat molt per tot el món, molt, un poc per tot el món, i també he viatjat molt per teatres i fent actuacions, i convivint amb les persones grans i serioses. Quan me trobava una persona així que jo dic, mira, pareix una miqueta lúcid, li feia l'experiment del meu primer dibuix, sí, li ensenyava l'anguila tancada, la meva obra mestra. Jo més content. I em dia, és un barret. Hola, ja està. Ai, una altra decepció. Em posava al seu nivell, ja, pa què? Posava al seu nivell, ja, li parlava de futbol, de cotxes, de política. I la persona gran i seriosa estava molt contenta i molt orgullosa de tindre un amic tan seriós i tan decent com jo. Sí, i tan detrellat com jo, tan seriós. Estava fart de fer el paripé en la gent gran i seriosa. Sí, estava fart. I em vaig començar a perdre una altra vegada. Una altra vegada que el meu cap ja no estava fent l'hipòcrita, que sí, que no. Quin camí? Camí? He dit camí.
camí, cama, camina, camí, cama, camina, camí, cama, camina, cama, camina, camí, passa, passa, passo, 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 cama, camina, camí, cama, camina, i cavilant i buscant, i caminant i buscant, i caminant i buscant. Ai, estava perdut. Però vaig arribar així, al meu terrat, i em vaig tancar amb pany i clau. Quan jo necessite cavilar en les meues coses, necessite intimitat per a les meues cavilacions, em tanque així al meu refugi amb pany i clau, el sitio de mi recreo que diuen. Ai, i així em trobe més aïllat que un nàufrag enmig de l'oceà. Ai, mai meu, el cap. I així, al terrat, és on va començar tot. I així comença el xoc. Ai, el meu cap, que no m'aclarís, que el meu cap, Ai! Però tu qui eres? Què fas ahí? Em vaig quedar flipat. Penseu, recordeu-vos, que jo estava tancat amb pany i clau al meu terrat, i el meu terrat està tan alt que no pot entrar per cap lloc. I així, de colp i repent, aquella xicoteta conina pareixia una aparició. Era una aparició al terrat. Però tu qui eres? Què fas així? Sí, per favor, dibuixa'm una ovella. Per favor, dibuixa'm una ovella. Quan el misteri és massa gran, no t'atrevises a desobeir. Però és que jo no sé dibuixar. No és igual. Per favor, dibuixa'm una ovella. Necessite una ovella. I jo que no havia dibuixat mai, no sabia dibuixar. Dic, què faig? Li vaig ensenyar la meva obra mestra, a veure si li agrada. Espera, mira. Mira, què te pareix? No, jo no necessito una anguila que s'ha menjat una tortuga. No, gràcies. Necessito una ovella, per favor. Dibuixa'm una ovella. Hola! Havia vist la tortuga! Per primera vegada algú... El meu bloc de dibuix. Una ovella. A veure. Mira, què te pareix aquesta ovella? Ai, és molt bella. Jo necessito una ovella que visca molt de temps. La teua és molt bella. Sí, vinga, a veure. Una més jove. Mira, aquesta. Això no és una ovella, és un borrego. Te banyes.
I jo que només tenia ganes d'estar a sol estancat al meu terrat. Ai, a veure... Mira, aquesta, sí la tens. Què te pareix? Ei, sí, exactament, així la volia. Ui, m'agrada molt aquesta ovella negra que m'has dibuixat. Creus que necessita molta herba? Molta herba? Per què? Ai, perquè on jo visc és tot molt xicotet. Dona, t'he fet una ovella molt xiconina, mira-ho. No crec que mengi molta herba. Ai, no tan xiconina, no. Mira, s'ha dormit. S'ha dormit. Xxxt, calla. I així és com vaig conèixer a la conina viatgera. Em va costar molt de temps entendre coses d'on venia, que era el seu planeta, tot això. Mare meua. Què és aquesta cosa? Què cosa? Aquesta. Això roig que portes ahir, això roig. Això roig? Això roig no és una cosa. Això roig és el meu nas. És el meu nas de pallasso, sí! El meu nas de pallasso! El meu nas de pallasso! Ai, que curiós! Ai, ai... I esa no és la risa que provoca un pallasso. Bé, ala. A veure, xiqueta. D'on vens? On has estat a casa? On te vols emportar la meua ovella? Jo vinc d'allà dalt. D'allà. No em diguis que tu vens d'un altre planeta. Ai, el que m'agrada més de l'ovella que m'has regalat és que, com és negra, a la nit no la podrà veure ningú. Hosti, que estem bons, va. I si eres bona xica, te regalaré una corda per a que l'anugues i una estaca. Una corda per anugar-la? Que cosa més estranya. Sí, dona, però si no l'anugues se n'anirà recte avant i es perdrà. Recte avant? On jo visc no es pot anar molt lluny recte avant, no es pot perdre. És tot molt xicotet on jo visc. I així és com vaig conèixer més coses importants sobre el seu xicotet planeta. De que apenas era més gran que una casa. De per què va marxar i vaig descobrir el drama de les oliveres bordes. Mai meua. Escolta, que les ovelles es mengen els arbustos? Sí, les ovelles ho mengen tot. Ah, que bé! Això vol dir que també es mengen les oliveres bordes? Sí, dona, no ho sé, no, les oliveres bordes no són arbustos, si no m'equivoco, són arbres molt grans. Sí, però abans de créixer comencen sent xicotetes. Sí, també tens raó. Si són xicotetes, de xicotetes són xicotetes, clar.
Però tu per què vols que les ovelles es mengen les oliveres xicotetes? Ai, perquè al meu xicotet planeta me creixen unes oliveres bordes que comencen sent xicotetes, però després, amb les arrels, l'invadixen tot i el rebenten, saps? Si creixen uns brotets de floretes, no passa res, perquè en tots els planetes n'hi ha bones i males herbes, i això no passa res si creix d'una flor, però si és d'una olivera borda, el rebenta. I crec que la teua ovella podria ser la solució. Sí, les ovelles ho mengen tot. Se mengen els arbustos, se mengen les flors, se mengen les males herbes, les bones herbes, se mengen tot el que pillen, les arxilagues, tot, se mengen tot. Tot? Les flors també se les mengen? I fins i tot les flors que tenen espines? Sí, ja t'ho he dit, les ovelles se mengen les flors, ho mengen tot. Ai, i per a què serveixen les espines, Per a què serveixen les espines? No sé, no tinc ni idea per a què serveixen les espines. No deuen servir, jo què sé, per a què serveixen les espines. Per a què serveixen les espines, Per a què serveixen les espines? Vale, ja està bé, dona, ja està bé. Ja està bé, no me cal fer més el cap, ja tinc prou jo en lo meu. Ja està bé. Hombre. Perdona. Sí, no passa res, no passa res. Escolta, per a què serveixen les espines? Ai, la conina viatgera no renunciava mai a una pregunta, una vegada l'havia feta. Ai, les espines no serveixen per a res, és pura maldat de les flors. Ai, no et crec, les flors són febles i són ingènues. Elles es pensen que són molt fortes amb les seues espines i tu et penses que les flors... jo no penso res. Ja està bé, jo només penso en les meves coses, en coses importants. En coses importants? Ja parles com les persones grans. Sí, ho mescles tot, ho confons tot, com les persones grans. Jo tinc una flor al meu planeta i només en mirar-la eres feliç i tot l'univers s'il·lumina. I en canvi se veu una ovella joveneta i despistada, li pega un mos a l'ovella i se la menja sense adonar-se'n. Tot s'apaga, tot l'univers s'apaga, les estrelles s'apaguen. I no és important això. No és important això. Espera, tranquil·la. No et preocupes. No és important que te mengen. Espera, tranquil·la, conina. Tranquil·la, que la teua ovella no està en perill. T'ho promet, li dibuixaré un bosc per a tapar-li la boca a l'ovella. I dibuixaré una armadura per a la flor, per a protegir-la. Què dius? Sí, però el meu planeta encara està en perill perquè no tinc la solució. Sí, no puc. Tranquil·la. Ai, jo no sabia com alleujar el seu penar. És tan misteriós el país de les llàgrimes. I la conina va decidir fer un gran viatge i se'n va anar a visitar tots els planetes que tenia a prop per a buscar solucions per al seu problema i per a instruir-se. I va començar el seu viatge. I al primer planeta que va visitar vivia una reina. Oh, mira,
La visita d'una súbdita. Oh, sí, per a mi tots sou súbdits. A veure que et veig millor. Oh, sí. Oh, badallar en presència d'una reina és contrari a l'etiqueta. T'ho prohibisc. Bé, i ara t'ordene que badalles. Vinga, badalla. Fa molts anys que no he vist badallar a ningú i em fa curiositat. Badalla, és una ordre. Vinga, badalla. Ai, ho sé, no ho he pogut evitar. No ho he pogut evitar. És que he fet un viatge molt llarg i no he dormit. I ara no em ve el badall. Em fa vergonya. T'ordene que a vegades badalles i a vegades no badalles. Ai, gràcies, senyora. Escolta, li puc fer una pregunta? T'ordene que preguntes. Vinga, pregunta. Senyora, sobre què regneu? Oh, que sobre què regne? Vine amb mi, te ho ensenyaré. Mira, jo regne sobre tot. Sobre tot. L'univers, sobre tot això. Mira-ho, sí. Sobre tot. Soc una monarca absoluta i universal i tots els sastres m'obeeixen immediatament. No tolere la indisciplina. Ai, tots els sastres us obeeixen immediatament. Hola. I escolteu, jo voldria... Sí, digues. Voldria veure una posta de sol com les del meu planeta. Per favor, ordeneu-li al sol que es pose. Que li ordene al sol que es pose? Ai, quines coses tens, xiqueta. Que li ordena al sol que es pose. A veure, si jo li ordeno a un general que vole de flor en flor, com si fora una papallona, i el general no executa l'ordre rebuda, qui tindrà la culpa? Ell o jo? Qui tindrà la culpa? Jo, naturalment, clar, a cadascú se li ha d'exigir el que pot oferir. Si tu li ordenes al teu poble que llanci a la mar, et farà la revolució. A cadascú se li ha d'oferir això. Hi ha que ser raonable donant les ordres. I jo puc exigir obediència perquè les meves ordres són raonables. Ai, sí. Té vostè tota la raó. Sí. I la meva posta de sol quan serà? Ai, tindràs la teua posta de sol. Jo ho exigiré, però esperarem amb la meva ciència de governar a que les condicions siguin favorables. I això serà aquesta vesprada cap a les 7:40. I ja veuràs com seré molt obeïda. Ai, crec que ja no tinc res més que fer així. I crec que me'n vaig. Adéu, espera, espera. Et faig ministra de Justícia. Ai, jo no vull jutjar a ningú. Et jutjaràs a tu mateix. No vull jutjar a ningú. Espera. Et faig ambaixadora. Ei, espera, no te'n mates. Les persones grans són molt estranyes. I al segon planeta vivia un vanitós
Per als vanitosos, tots som els seus admiradors. Ai, mare meua, el vanitós. Hola, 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 hola. Oi, portes un vestit molt divertit. Oh, és per a saludar quan m'aclamen. Ai, desgraciadament per ací no passa mai ningú. Ai, fes palmes. Vinga, fes palmes, feu palmes, feu palmes. Palmes, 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 palmes. Molt bé, sí. Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Hola, hola. Hola, això és més divertit que la visita a la reina. Ai, de veritat que m'admires molt, m'admires molt. Ai, què vol dir admirar? Què vol dir admirar? Admirar vol dir que reconeixes que jo sóc l'home més templat, millor plantat, millor vestit, més ric i més intel·ligent de tot el planeta. Sí, però sí, només esteu vostès soles al planeta. Té igual, tu admira'm, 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 admira'm. Ai, i de què vos pot servir això? Té igual, tu admira'm, admira'm, fes palmes, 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 admira'm, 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 admira'm. Les persones grans són realment molt estranyes. Ai. I al tercer planeta vivia un home de negocis. Ai, meua. Tres i dos fan cinc, cinc i dos fan set, set i sis fan 12, 12 i cinc fan tal i tal, i 27, 27, i 31, 30, 28, 26, no. 26 i 5, 31. 31, 31. Així que són 501.622.700... Però tu qui eres? Què fas així? Ai, hola, bon dia. 500 milions de què? 500 milions de... Jo què sé, bon dia, bon dia. No ho sé, ja m'has destorbat. 500 milions... Mira, no tinc temps per a res, tinc molta faena, jo sóc un home seriós i no tinc temps per a bobaes. Ja està bé, deixeu-me tranquil, home. 501 milions... Ai, ja m'ha destorbat, m'ha desconcentrat. Ui! Mira, fa 57 anys que visc en aquest planeta i només he sigut destorbat 3 vegades. La primera fa 22 anys, la segona fa 11 anys i la tercera és aquesta. Jo sóc un home seriós i no tinc temps per a bobades. 501 milions... 500 milions de què? De cosetes d'elles que brillen per el sol. Brillen? Mosques? No. Abelles? No, dona, no. No, espera. 500 milions d'això. I les cosetes que brillen daurades, que són daurades i que fan somiar els ganduls. Però jo sóc un home seriós i no tinc temps per a somiar. Estels! Això mateix, estels.
501.622.731 milions d'estels. Jo sóc seriós i sóc precís. I vostè posseeix els estels i de què li serveix posseir els estels? De què em serveix? Res, els posseïsc, que ja està. I em serveixen per a ser ric i per a poder comprar més estels si algú els troba. Ai, jo conec una reina que també... No, para. Les reines no posseeixen res, regnen sobre. Però jo posseïsc els estels, perquè els he vist jo primer. Però com es poden posseir els estels si no són de ningú? Que no són de ningú! Com que no són de ningú? Són meus! Meus! Si et trobes un diamant que no és de ningú, és teu! I si et trobes una illa deserta enmig de l'oceà i no és de ningú, és teua! I si eres el primer que té una idea i la fas patentar, és teua! I jo posseïsc els estels perquè he sigut el primer en pensar en posseir-los. T'has enterat? Són meus! Mire, jo tinc una flor al meu planeta i la regue cada dia. I jo li soc útil a la flor que la posseïsca. Però tu no li eres útil als estels. I l'home de negocis no va saber què contestar. Les persones grans són realment molt extraordinàries. I al quart planeta vivia un home molt vell, i este planeta era el més gran de tots els que va visitar. I aquest home vell escrivia uns llibres grandíssims. Mare meva, quins llibres! La visita d'una exploradora. D'on vens, joveneta? Hola, bon dia. Qui sou? Què feu ací? Jo sóc un geògraf. I els geògrafs som uns savis que ens dediquem a apuntar en llibres molt grans a on estan els rius, les muntanyes, les mars, els deserts i les ciutats. Ho apuntem tot. És un ofici molt interessant. I que teniu mars i rius en el vostre planeta? No ho sé. No ho puc saber. Ai, però sou geògraf, no? Sí, sóc geògraf, sí. Naturalment, mira. Vine així, te ho explicaré. Seu així. Seu així. Ahí, molt bé. Jo sóc geògraf, però els geògrafs no som els que anem investigant per ahir a veure on estan les mars, els rius, les muntanyes i tot això. No, això ho fan els exploradors, saps? I jo no tinc ni un explorador, no en tinc cap. I els geògrafs són massa importants per eixir del nostre planeta, ni del nostre despatx. No hicim a cap puesto, saps? I tu sí que vens de lluny, i tu eres exploradora, Ara me contaràs coses del teu planeta. Ai, jo, al meu planeta no n'hi ha res així molt significant, no. Ai, sí, tenim una flor. No apuntem flors. Les flors són efímeres. Ai, no apuntem flors?
Però si les flors són el més bonic que hi ha. Què significa efímer? Efímer significa... Espera, baixa i ho veuràs bé. Efímer significa que l'amenaça una desaparició... Ai, pròxima. A la meua flor l'amenaça una desaparició pròxima. És efímera. Ai, jo l'he deixada al meu planeta a soles i només té 4 espines per a defensar-se. Ai, la meua flor. Ai, la meua flor. Ai, la meua flor. I el 5è planeta va ser la Terra. Però la Terra no és un planeta qualsevol com aquest, no. La Terra és un planeta molt singular, mai meu. En la Terra hi ha centenars de reis i reines, milers de geògrafs i milions d'homes de negocis i de vanitosos. Aproximadament hi ha 8.000 milions de persones. Que estrany! No hi ha ningú. Potser m'he equivocat de planeta i no estic en la Terra. Ai, que és estrany. Bon dia! Bon dia, bon dia, bon dia! Qui sou? Qui sou? Qui sou? Qui sou? Veniu a jugar amb mi, estic sola. Estic sola, estic sola, estic sola. Ai, quin planeta més estrany. És tot sec i salat. I les persones no tenen imaginació. No me saben repetir el que els dius. Ai. Hola, bon dia, xiqueta. Què fas per ací? Hola, que bonica eres. Quina oloreta més bona. Qui eres? Jo sóc una flor. Oh, ja te veig, ja. I per casualitat, em pots dir a quin planeta he vingut a parar? Que no hi ha ningú. Oh, has vingut a parar a la Terra. La Terra és molt gran i per això hi ha llocs on no hi ha ningú. Què vens a fer per ací? Estic buscant solucions per a 2 problemes que tinc al meu planeta. El primer és que unes oliveres bordes el rebentaran amb les arrels. I el segon és que tinc una flor i tinc un problema amb ella. És una flor molt peculiar i tinc això, una relació estranya. I on estan les persones que em trobo una miqueta soles? Sí, amb les persones també et trobaràs a soles. Mira, tu segueix aquest camí i tots els camins van a parar a les persones. Que tingues molta sort. Moltes gràcies, Flor. Gràcies. Adéu, guapa, adéu. Ai, tots els camins van a parar a les persones. Ai. Hola! Hola! Qui sou? Som flors d'un jardí florit. Som flors d'un jardí florit. Sou molt boniques, sí. Ai! Ai! Quin despago! Són totes iguals que la meua flor. I jo que em pensava que la meua flor era única en tot l'univers. Ai, la meua flor m'ha desenganyat. Ai. Ai.
Ay. Hola, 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 hola. Ui, hola, qui eres? Que eres molt bonica. Vine a jugar amb mi, que estic molt trista. Ai, no puc jugar amb tu, perquè sóc una rabosa i no ens coneixem de res. I en les raboses, això, tens que crear vincles per a poder tindre una relació amb una rabosa. Ai, crear vincles. Perdona, què vol dir crear vincles? Tu no eres d'ací, veritat? Tu no eres d'ací. Què busques? Busca a les persones. Què vol dir crear vincles? A les persones tenen les copetes i casen. Sí, casen i és molt molest. Les persones casen. Ara, també crien gallines, que és l'únic interessant que fan, criar gallines. Que tu vols gallines? Busques gallines? No, jo busco a les persones. Què vol dir crear vincles? Ai, crear vincles vol dir... Què vol dir crear vincles? Espera, dona, espereu, home, espereu. Ai, la Conina no parava sempre de preguntar. Una vegada vaig fer la pregunta, si no li contestaves ella... Bueno, ja ho heu vist. Sí, crear vincles vol dir que... Això. Mira, jo per a tu soc una rabosa... Sí, igual que altres 100.000 raboses perquè no hem creat vincles. Si creem vincles i ens fem amigues, saps què passarà? Que ens necessitarem l'una a l'altra. Tu seràs molt important per a mi i jo seré molt important per a tu. Això és crear vincles. Ai, jo crec que he creat vincles amb una flor que tinc al meu planeta. I vinga, fem-nos amigues. Fem-nos amigues, vinga, fem-nos amigues. Ai, i què s'ha de fer? Tinc molta feina, però vinga, va, què s'ha de fer? Ai, mira, tu te quedes ahí. Jo m'aparte una miqueta, m'aparte, així, per que estigues tranquil·la, perquè jo sóc una rabosa i has de tindre en compte i tindre molta paciència en les raboses. Primer jo em quedaré així, et miraré de reull i tu no diràs res. I dia a dia aniré apropant-me una miqueta i el mateix, no diràs res. I m'aproparé una miqueta més, tindré més confiança. Hola, vinga, sí. Ai, vinga, hola, Ai, sí. Ai, t'ha agradat el joc? Ai, sí, m'ho he passat molt bé jugant amb tu, però ara tinc que marxar al meu planeta. Ai, sí, i ara ploraré. Però mira, abans d'anar-te'n, torna a veure les flors i veuràs com la teua és única al món. Després, quan tornes, vine a veure'm i et regalaré un secret. Ai, sí, ara vinc. Ai, sí, són totes iguals que la meua flor, però no tenen res a veure, perquè són igual que la meua rabosa abans de ser amigues, igual que altres 100.000 raboses o altres 100.000 flors. Clar, la meua flor és única al món. Ai, sí! Ja ho has vist clar? Sí! Ai, el meu secret és molt senzill. Mira, l'essencial és invisible als ulls. Només es veu bé amb el cor. Ai, l'essencial és invisible als ulls. Clar! La meua flor és especial perquè he creat vincles amb ella. Ai, que contenta estic! Ja he solventat el meu primer enigma. Ai, i quin és el segon, Quin és el segon? Vinga, conta-meu. El segon és les oliveres bordes que estan a punt de rebentar el planeta per les arrels que tenen. Això és molt senzill també. Mira, quan en un planeta creixen coses que li fan mal vol dir que no li pertanyen, així que tens que eliminar-les, les tens que llevar, canviar-les per unes altres que siguin bones. Les persones moltes vegades fan coses dolentes per al seu planeta, saps? Això i això després té conseqüències. Tens que cuidar el teu planeta, és l'únic que tens. Ai, moltes gràcies, rabosa, un beset. Moltes gràcies, gràcies per tot el que m'has ensenyat. Me'n vaig, adeu, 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 adeu.
I mentre la Conina anava de viatge pels planetes, jo continuava tancat al meu terrat, pegant-li voltes al cap. Mai meua, mai meua, mai meua. I quan la Conina va tornar, me va contar tots els seus viatges. Ai, Conina, jo encara estic així tancat al meu terrat pegant-li voltes al cap. Jo estic molt contenta perquè ja he trobat la solució als problemes que tenia el meu planeta. Sí, estic molt contenta. És molt estrany. Les persones cultiven 5.000 flors en un sol en un sol jardí i no troben el que busquen. No ho trobem, no ho trobem. I tot és molt senzill quan es podria trobar tot en una sola flor. L'essencial és invisible als ulls. Els ulls són secs i només s'ha de veure bé amb el cor. Ara tens que trobar tu el que li falta al teu cor. Per les nits obriràs la finestra quan jo no estiga i miraràs al cel i com sabràs que jo estic al meu planeta i som amics, t'entraran moltes ganes de riure. Sí, i els teus amics te miraran i pensaran que estàs boig. Ai, la risa és un regal i quan te'n rigues veuràs com t'entren ganes de tornar a cantar, de dibuixar i de tornar a fer de rateta. Clar, Conina. Clar, ara sí que ho veig clar. Moltes gràcies. Gràcies. Clar que sí. L'essencial és invisible als ulls. I m'entraran ganes de cantar, de pintar i de fer de rateta. Sí, clar, ara sí que ho veig clar. Tinc que tornar a fer el pallasso. Sí! Sí! El pallasso! Soc el pallasso! Moltes gràcies, Conina! Moltes gràcies, Conina! Ai, que contenta estic de que hagis trobat el teu camí! Ai, ara sí que me'n vaig tranquil·la! Adéu, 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 amiga, adéu! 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 Va costar uns quants dies consolar-me de la seva partida. Però com jo sabia que estava al seu planeta, sí, però les nits mire i m'entren moltes ganes de riure. Ai, gràcies! Que passa una cosa realment extraordinària. Sabeu què passa? Que em vaig oblidar de dibuixar-li al bosc que li vaig fer a l'ovella. Se me va oblidar fer-li la corretja, dibuixar-li la corretja. I no li l'haurà pogut posar mai. Què haurà passat? Mireu al cel i penseu. L'ovella s'haurà menjat la flor o no? I veureu com tot canvia i cap persona seriosa ho podrà entendre que això siga tan important. Sí, tan important, tan important. Ai, tan important, tan important, tan important. Ai. Me van dir, o te puges al carro o tendrás que espentarlo. I jo ni em vaig pujar ni el vaig espentar. Em vaig seure a la cuneta i al meu voltant, al seu degut temps, van brollar les roselles. Moltes gràcies. Van brollar les roselles, sí, les roselles. Ai!
Moltes gràcies. Adeu. Vinga, va, faré un altre. Aplaudiments, aplaudiments, aplaudiments. Oh! Moltes gràcies a l'equip tècnic, a Rubén, a Pastor, a tot l'equip del Teatre del Raval, al director, a Carles i a Rebeca, i això, especialment al públic, perquè heu vingut a jugar amb mi al teatre. Gràcies per vindre. Adeu. Adeu, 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 adeu.